Nosaltres amb el Sónar sempre ens hem anat reinventant durant tots aquests anys. Ha sigut una cosa que hem anat mutant per espais o per coses o per propostes, no? Al celebrar els 25 anys ens ho plantegem de la mateixa manera, no? El que fem és agafar i crear alguna cosa nova, no? I que projecti cap al futur. El projecte Sónar Calling GJ273b és ajuntar la creativitat del món musical, la creativitat del món científic i elaborar un missatge conjunt que pugui arribar a una vida intel·ligent exterior. En aquest cas hem triat un exoplaneta que està a 12,5 anys llum. Som el primer festival al món que surt del sistema solar. És la idea d'haver rastrejat els sons del planeta durant aquests 24 anys i per primera vegada a la història emetre música a l'espai. S'ha convidat a prop de 40 artistes, s'emetrà la música que ells han composat específicament, que són músiques de 2 segons. Hi ha artistes que estaran en el festival d'aquest any, artistes que no, però no podíem deixar de comptar amb Otecre, amb Matmos, amb Square Pusher, amb el senyor Jean-Michel Jarre, puntals de la història de la música avançada. Artistes novíssims com Lorenzo Senni, com Holly Herndon, i hem convidat en aquests artistes que s'expressin de la manera que a ells els sembli per un missatge transcendental únic a la història. Hi ha des d'inspiracions sumament poètiques i estètiques fins a algunes que tenen segones i terceres lectures com una espècie de jeroglífica. Jo penso que imaginar amb col·lectivitat està bé. Tot el que siguin propostes de poder pensar més enllà és bo. Sense el jugo de les religions, no? I de la por i del bé i el mal, no? Quan tu comences a mirar l'espai i et dones compte de que lo gran i lo immens que és totalment estúpid pensar que som els únics, no? El tema de la vida extraterrestre és una cosa totalment transversal, trobes tot tipus de gent. Llavors, per què no agafar i Sónar amb el temps que porta escanejant el planeta, per què no girar amb l'antena i anar a emetre cap a fora, no? Aconseguir una antena per poder emetre va ser complicat, perquè a més aquí hi ha gent que està en contra d'això, no? Hi ha gent que està dient, no emetiu, perquè vindran i es destruiran. Llavors nosaltres al final vam aconseguir, amb la gent de l'EISCAT, que estan a Tromsø, poder emetre des d'allà. Normalment la imatge del festival sempre funciona a part, però en aquest cas no. La imatge està vinculada amb els artistes i gràcies a que els artistes treballen es pot fer la imatge i hem treballat amb científics. Ha estat una col·laboració molt interessant entre diferents actors amb una manera de relacionar-se que és molt pròpia de Sónar. La relació entre creativitat i tecnologia aquí ha estat des del minut zero perquè l'objectiu fos abordable i científicament vàlid. Era important que tingués també lectures més de caire social i més, fins i tot, polític. Sembla interessant revisar quina és la situació del nostre planeta, posar sobre la taula la necessitat de cuidar allò que tenim i que sembla que, de moment, fins on ha arribat la ciència, només tenim nosaltres. De moment estem sols i això ens ha de fer donar compte de la fragilitat que suposa el planeta Terra i la humanitat. Amb el temps que porta l'humà a la Terra, que portem molt poc temps, si mires tota la història de la Terra, l'hem liat molt gran i cada vegada pitjor. Llavors, d'alguna manera, jo penso que sí que podríem arreglar-ho, però sembla que és difícil. Please come, que vinguin els de dalt i t'ho arreglin. És un espai per imaginar moltes situacions, no? Aquí serà divertit, també, compartir o convidar el públic a que imagini de quina manera això es rebrà, com ho discutiran entre ells, què pensaran. Igual ja ens tenien localitzats i els hi fa molta gràcia. Igual pensen ja era hora que algú es decidís, no? Igual els acabem trobant a dalt d'un escenari del festival, no?